l'espai Mariola Nus. Hola, què tal? Molt bona tarda. Com sempre, entrem a en les seues cases i ja ho saben que ho fem aquí, en l'espai Mariola Nus. Esta xicoteta llibreria que intenta ser un plató xuna Canal 56. Eixa sinergia que han fet per apropar-los la cultura. Vem de dir que avui eh, tenim un Escriptor, que és Francesc Montpou i que és amic també. francès. bona tarda, com estem? Molt bé, perfecte, i molt agraïda d'estar a, a casa, Clar com sí. sempre. Encantada, jo, Ets perquè Francesc una... i jo... Ets una delícia. Eh? Som amics, sí. ja, som amics. Ella ha estat moltes voltes en la llibreria com a poeta, com a autor, sempre recolzant moltíssimes coses en el llagostí literari, i ser tan maravillós que van fer que vingueren un munt d'escriptors així a Vinaròs per a gaudir de la, de la bona literatura. I avui tenim una coseta perquè l'Ajuntament de, de Vinaròs, la regidoria de Cultura més concretament, amb el seu regidor Marc Albella, ha confiat en nosaltres per a que fem el que han denominat unes píldoles literàries. I comencem amb aquesta com Àlex d'Àngel Negre, literatura eròtica, que mira que ja m'agrada el terme, eh? Literatura eròtica, i tot el món diu, ai, però això dic, no, no, dic, teniu que vindre a la biblioteca dins d'un ratet que estarem allí fent la presentació d'aquesta magnífica novel·la francès que jo me l'he llegit, i he pensat bueno, francès fa un pas endavant en, en reivindicant un gènere que ha estat, bueno, ha estat per exemple en els anys 80 un gènere que ha reviscolat i que, i que ha portat, bueno ha estat sempre ahir una mica en la corda fruixa, no? Francesc, i tu jo crec que reivindiques perquè tu, a més a més, tens un premi en literatura eròtica. Oh, Molts oh. més, eh? Podria parlar del francès escriptor, una persona reconeguda, del francès activista, literari, que, bueno, que, que, que té moltíssimes obres escrites, moltíssims premis, tant en literatura juvenil com en poesia, que hem tingut aquí, ja el coneix molta gent a Vinaròs i a la nostra comarca. Però bé, això és un tema que a mi m'agradava destacar, perquè dius, Francesc, es posa en un terreny d'estos que, que, a vegades, recupera, Francesc, és aixina, perquè aquest, com l'és Àngel Núñez. A veure, jo, com tu molt bé has dit, tinc una altra novel·la de literatura eròtica, uh -huh. que somiant amb l'Issa, que vaig guanyar el Premi de Literatura a la Vall d'Albaida i, d'alguna forma, doncs ja, ja tenia i s'ha apartat de literatura, i em vaig plantejar en un moment determinat, fa poc, el... el el tornen a emprendre i, i s'espai literari com era la, la literatura eròtica. Però, clar, fer una novel·la és estar moltíssimes hores en silenci en tu mateix, de cara a l'ordinador, i a mi ja no em valia fer una, una altra novel·la per fer-ne una altra, okay. sinó que jo volia un repte que, que a mi em plantara cara i que jo poguera estar vivenciant-lo mentre l'escrivia. Perquè són moltes hores, és a dir, arribar a un producte d'una novel·la són centenars i centenars d'hores en silenci, cara a la pantalla de l'ordinador i amb la incertesa del de, de tu mateix en allò que estàs generant de tu mateix. Uh -huh. I dic, bueno, bé, eh, vaig conèixer una persona, en aquest cas en la literatura eròtica, en aquesta que he fet és sobre el BDSM, el bondatge eh, sadomasoquista, i em vaig plantejar, és a dir, a veure què podia fer jo distint al que s'havia fet al respecte, perquè si no, no m'interessava. Si a mi no em reptava Va. el que vaig a fer, no m'interessava. Llavors és un repte d'entrada. Totalment, totalment, Especament. és un repte. I aleshores em vaig plantejar, em vaig interessar psicològicament en el tema, és a dir, com es pot arribar a aquesta circumstància de relació amorosa, no ja fugint de res, ni partint de cap trauma que s'haguera pogut tindre com les ombres del greix i, no. i coses d'ixes, no. sinó com a un plantejament de creixement de tu mateix. És dir, vull que arribar a veure com es pot arribar a aquesta sensació o a aquesta relació de, de, eh, amorosa entre dues persones entre, entre les quals hi hagi una persona dominant i una persona sumisa. Aleshores, conforme ve el dia, en un principi vaig conèixer una persona que mantenia una relació de sumissió en aquesta relació eròtica, i, per tant, per a ti real, Dient-me que la novel·la no, però la intenció de fer intenció una novel·la sí. sí. Dir, tu coneixes mi, algú en aquest... Sí, a mi em va sobtar conèixer una persona absolutament revolucionària, quan dic absolutament, ho dic fins i tot haver passat per presó, per ser una persona revolucionària. Per tant, una dona? Una dona. En aquest cas, una dona. Uh -huh. A mi m'és més fàcil posar-me en el paper d'home i assumir-hi relació que posar-me uh -huh. en el paper de dona, uh -huh. tot i que el toca fer-ho quan toques un personatge femení. Uh -huh. I aleshores em va, em va, em va sobtar molt com una persona absolutament contestatària, revolucionària, assumirà en positiu un paper de sumissió. Vale. Dic, hòstia, això psicològic, psicològicament com s'hi pot arribar? I va començar a interessar-me el tema. Mm. Aleshores, independentment de parlar amb aquesta persona, moltes vegades, eh, entres en, en diverses pàgines de web de, del tema, eh, en la mesura que coneixes gent, interrogues, preguntes, de traus circumstàncies, veus coses que t'enamoren, altres que menys, altres etc. I a partir de tot aquest material, jo he de fer una tàbula rasa i començar a generar uns personatges que siguin capaços d'anar endavant en una relació així des d'una assumpció positiva, personal, lliure, assumida i, a més, que a tots dos els anava de gust i a tots dos volgueren continuar creixent la mateixa. I em vaig plantejar el que es diem a l'inici, l'estructura d'aquesta novel·la. De com a les d'anys el negre que he de dir, que m'agrada molt com planteixes aquesta introducció al tema, perquè clar, des del punt de vista femení, costa a voltes assumir molt. Moltíssim, no? molt. perquè és un tema, i hem de dir a la gent que conegue una mica la història de, de la literatura eròtica, Tan sempre denostada, ho hem de dir, perquè ha portat mm -hmm. molts de mals de caps a tots els escriptors que han tratat la, la literatura eròtica, però bueno, centrant-nos, per exemple, en les últimes novel·les com les obres de Grey, que t'ho has dit diferent, perquè hi ha una mm -hmm. diferència entre... Sí, molt, molt, molt Jo les novel·les de les Ombres de Grey no les he llegides, però quan tenia la novel·la acabada abans de publicar-la, sí que vaig anar a veure la pel·lícula. Mm -hmm perquè tenia un cert interès de que a veure tot això que està tenint i ser boom sociològic, com es planteja, com es fa. T'he de dir que no m'agrada gens. No m'ha agradat gens. Ah. Em va aparèixer un producte de mercaderia, és a dir, un, uh -huh. un, element, un objecte de mercat, en què hi ha una gent que, que vol un seguit de, de, de productes i una, i, un, i una altra gent que, que els, els elabora i els llança al mercat. Però bueno, no, no té res a veure. És a dir, jo m'interessa molt el creixement psicològic. fins i tot jo aquesta novel·la, si no l'hauria de definir com a literatura eròtica, la definiria com a literatura psicològica. Jo, si n'hi ha un plantejament que jo m'he treballat molt i m'he posat molt dins de dos personatges, en aquest cas també dins del personatge femení, per a veure tota aquesta evolució psicològica de passar de A, no a B, sinó fins i tot a no A. Val. I, és, i, és, I és difícil. Val. Imagino que com a graduat en psicologia, licenciat en filosofia i ciències de l'educació també, -te, tens un bagatge ahí que te fa qüestionar certes coses. No? El que algú te parli d'una relació de submissió fins i tot sent una dona et fa d'entrada sí, no? d'entrada sí, però això és un repte. Val. Però això és un repte. Dic, jo seré capaç fins i tot de plantejar-me les meves conviccions davant d'això i immediatament faig un salt més enllà. I dic, no ens equivoquem. La literatura és art o no és art? Mai. I si és art, l'art ha d'estar sumès a qualsevol contingència històrico-temporal i històrico-espacial? No. L'art està, crec que per damunt de totes aquestes circumstàncies. Aleshores, la literatura eròtica, conforme estic dient, si analitzem bé el sintagma, la, la paraula literatura és el substantiu i eròtica és l'adjectiu. Uh -huh. I se sintagma fa que el que realment pren d'importància és que siga literatura. Uh -huh. I això sí que ho defensa davant de qui siga, que qualsevol obra que jo ja he fet, a mi el que m'enamora és la literatura. Sí, ho anava a dir. Dic, com a l'Estanxel Negre és una obra de literatura. Està clar. Uh -huh. Però després quan rasques una miqueta, i jo vaig pensar, i ara ja sé la contestació, vaig pensar, perquè Francesc Valencià sí, ha guanyat un premi en literatura eròtica i tal, Ah, bueno, el coneixem moltíssim com a poeta, com he dit, com a volder esparver, les premis en, en literatura juvenil. Ves pensar, per què se posa en este tinglau francès en aquest moment? Ja ho has dit, com un repte. És un repte. És un repte. I el repte es necessita per a viure. Sí. Si no, no m'interessa. Jo no vaig a viure de la literatura. Està clar. No vaig a viure de la bueno, literatura. Tu sempre has estat professor, has viscut de Jo, la literatura de és la meva religió. clar. I jo li dec tota la meva sumissió a la literatura. És dir, uh -huh. si es plantejarem en relació escriptor-literatura, dintre d'aquest BDSM, jo seria la sumissa o el sumís Val. de cara a la literatura. Uh -huh. Val. Però després entres en aquest terreny, imagino que influït per les vivències que aquesta persona que tu dius que coneixes i, i et va uh -huh. contar, i jo pensava, per què ha, ha agafat aquest tema... sado masoquista, ¿no? Porque porque el queer, porque la sumisión, porque que me recordaba muy bien a las Sí, les ombres de Grey, a les, les, obres de Sado, a les sí. obres de, de Massó... Sí, dius, les... no, no t'hem assenat que va una literatura que digues, bueno, trac, estiro un fil i faig alguna... No, ja no m'interessava. No. Ja no t'interessava. No. No. Jo, jo ja ho havia fet, fet. Jo en això en ja compte. ho havia fet en Somiant amb Aleixa. Va. En Somiant amb i jo vaig explorar un món de la literatura eròtica, a més me'l vaig autocomplicar a posta, i em vaig col·locar tres eixos narratius, l'eix del present, l'eix del record, o sigui, del passat, i l'eix de somnis, i ja aleshores vaig difuminar les frontes, fronteres, per tant, de jugar amb el lector perquè no saberà ben bé mai... Encara... És dir, jo, el tema de, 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 del concepte de literatura eròtica, i a més sense, sense sostres, és dir, si tracta la literatura eròtica i vull anar fins a allà on puga com a escriptor, eh, ja l'havia tractat. Aleshores, jo és una cosa que ja l'havia deixat, ja no m'interessava. I en un moment determinat em va interessar això. si m'interessa... Aquest tema en concret. Eh? Aquest tema en concret. Que és això m'interessa, però això m'interessa eh? perquè crec si dona, no Com a dona em dixeu el líbre. Fins i tot jo si fora dona també anem a veure. Però no. L'art és l'art i la societat és la societat i l'art afortunadament no d'estar mai so mai mai a qualsevol tipus de política, de circumstància temporal, de no, a veure. S'ha parlat molt de la diferència entre erotisme i pornografia, I pornografia per exemple, jo pensava, en quin, en quin punt el situa? S'ha parlat molt i s'ha dit, molt bo, jo puc dir-te 40.000 versions al respecte, puc dir-te que hi ha gent que diu, no, no, erotisme és quan la càmera està allà de lluny i agafa les coses mitges borrades mig romàntiques i pornografies quan la càmera s'acosta suficientment com per veure els detalls i tal, aleshores ja és pornografia s'ha dit que erotisme és el que jo faig i pornografia és el que fan la resta, s'ha dit que erotisme és quan el romanticisme està damunt de la relació i s'ha dit que pornografia no, que pornografia és quan és un negoci de mercaderia de la carn, s'han de... dit mil i una vegades. No estic d'acord en cap. La diferència entre erotisme i pornografia són les ganes de menjar. <laughs> és a dir, hi ha vegades que tu t'asseus davant d'una paella i amb tres culleràs, amb tres prou, perquè no vols més, perquè ja està bé. Mm. Perquè la paella és un gust i un gust que tu t'autosatisfàs a tu mateix amb la cullera de fusta i, i la paella davant. I altres vegades, que tot el món acaba de menjar paella, tu estàs rascant encara fins i tot el socarrat perquè tens més gana d'eixar paella i t'avellis i estàs gaudint-la. Pues això és la mateixa diferència entre erotisme i pornografia. I és un crescendo i cadascú para quan li dóna la gana. Vale. Una altra manera d'analitzar-lo és dir, no, no, és que l'erotisme i pornografia pot ser el mateix, però i quan entra el tema de l'obscenitat, el concepte d'allò que és obsè, aleshores això ja no ha de tenir el mateix valor. I tal. Una altra mentida, una altra peranya de la societat i de la història, no ens equivoquem. L'obscenitat està sumés als espais temporals. És a dir, hi ha moments en què ensenyar el turmell és l'hòstia de pornogràfic i hi ha moments que ensenyar fins a l'últim galló d'allò no, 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 que no es pot dir, doncs això doncs no passa res. No, no ens equivoquem tampoc. L'obscenitat és un producte de la cultura i la cultura és una cosa eh, absolutament temporal i que pot passar amb el temps. No, veure, tota la vida, tota l'existència, o és eros o és tanatos. Tota. I quan dic tota, estic referint-me que allò, quan tu estàs a gust, en aquests moments, aquesta xerrada que estem fent si, que estem a gust, estem relaxats, és eròtica. Sí. És eròtica. Sí, sí. I hi ha altres moments que estàs parlant d'una persona o que estàs fent una cosa que no t'avellis, i això és tanàtic, això és la mort. Aleshores, tot en l'existència és o eròtic o tanàtic. Tot. A partir d'aquesta circumstància, Tu pots començar a entrar en més detall, en més detall, i això ja va dependre de, de pues bueno, la societat que t'ha tocat viure, en, en, en el lloc que t'ha tocat viure, el que per a nosaltres un moment... És te... Absolutament. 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 Eh, eh, per, al, per als hindús clàssics, el sexe era una representació i una reproducció del que els individus, els humans, tenim dintre de nosaltres dels Déu's. És dir, cada vegada que fem l'amor, cada vegada que follem, estem, més prou... estem reproduint els déus. Estem reproduint els déus. De la divinitat. I si, claro, i, si, I si llegiu qualsevol cosmogonia, siga grega, siga egípcia, siga això... els, els, els orígens es veiem, és a dir, en els grecs, quan, doncs quan li tallen els collons al Déu i li cau la sang, que és aleshores quan es crea tota la, la humanitat. És que és això, això, eros i tànatos. I a partir d'ahir, cadascú ja se ho muntarà en les circumstàncies és que toca muntar-se. Però no ens equivoquem. La està... literatura és literatura. És literatura. I està clar que tu te te planteges com un repte, però dic, jo després que anava una miqueta més enllà de cara al, al lector, no? Mm -hmm. I pensava, val, i, i parlem, per exemple, tu m'has dit a mi no me van agradar, a mi tampoc, no? Les 50, les 50 hombres de Grey, però sí que és veritat, i llicia, te jo abans un, una estadística que s'havia fet, carrer d'aquesta obra, moltíssima gent, sobretot dones, havien canviat i evolucionat en la seva manera de tindre sexe. Jo pensava, Francesc, a banda de com un repte, aquesta obra en la que tu parles d'una relació amorosa, que no sé si ho hem explicat d'alguna manera, entre, entre un, entre una persona més adulta... Un... Sí, entre una sumissa i un amo. Efectivament, entre una sumissa i un amo, però bueno, ell també, hem de dir, en una càrrega d'una persona culta, d'una persona que no és un, una relació, per dir-ho d'alguna manera, no és una relació en la que no té un... Té un component cultural, també, de gent que sap el que està fent, no?, i el que està jugant, no? Mm -hmm. I jo pensava, a banda de, de que siga un repte per a tu, com tu penses que la gent que rep aquesta novel·la eh, pot mm, endinsar-se en ella, vull dir-te. ha alguna pretensió des de l'autor per a que arribi... Eh, eh, te soc més clara. En un moment donat, la gent per què s'acosta a la literatura eròtica? No? I ho dic arrel d'aquesta estadística que dia que les dones... Pues bueno, li s'havia anat bé 50 sombres de grei perquè havien evolucionat en la seva vessant sexual. No? era el... I pensava, s'escriu també literatura eròtica pel fet de que se trenquen tabús de que la zona erògena està en el servei, d'alguna manera, o, o simplement és un repte després que cada un agarre com, com vol? Però jo personalment crec que només tinc una obra que m'hagi plantejat un objectiu pragmàtic. I és una obra, una novel·la juvenil, que vaig fer sobre l'assetjament escolar. Sí. Jo, com a professora, a mi m'interessava el tema, perquè penso que és un tema molt delicat, molt, delicat, molt important, sí. i crec que és l'única vegada que jo he prostituït la meva literatura en funció d'un objectiu didàctic és a dir en funció d'un objectiu social de que la gent conté amb aquesta història en la qual som culpables absolutament tots cadascú a la mesura que li pertoca però som tots culpables que aquest individu s'acabi suïcidant. Sí, vale. ell sí que tenia aquesta pretensió, en les altres no, en les altres jo tinc la pretensió de fer art. O sigui, per a mi la literatura ja he dit és una religió i jo quan tenten una religió soc seriós. I aleshores, eh, quan em plantege fer eh, art sobre l'erotisme, no estic pensant en que, en que la, les meues obres vagin ajudar a fer un catecisme per a la societat no. i que s'allibere de... No, no, soc suficientment egoista per a ser artista. No. Aleshores em plantege el... entrar jo dins de la circumstància, dins dels personatges i anar fent-los eh, que, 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 que vagin evolucionant i al mateix temps sorprendre'm a mi mateix de conforme van evolucionant. I clar, sense perdre, sense perdre de vista de que vull fer literatura, i literatura és la bellesa en el llenguatge. I això no ho perdré mai. Sí. I algú dirà, eres molt xaró al parlar que una figa és una figa i un piu o un pardal o un tal és tal i qual. Sí, clar que ho soc. Més faltaria, sóc tan humà com tu. Pixe i vaig a comprar, com qualsevol persona. Però una vegada dit això, jo sóc paraula. Vale. I el que jo puc fer, no per, per una tendència de transcendència, no, per pur egoisme. Jo no puc donar-me a res si no em dono a través de la paraula. I la paraula per a mi, ja em perdonaran, però és, és una religió i ho he de fer el Sagrat. millor que jo sàpia fer que si no jo, ho fer millor és que no ho sé. Jo pensava, quan me llegia l'obra francesa. i a més t'ho he comentat abans, quan estava preparant una xicoteta introducció per, per a la presentació que tindrem després en, en la Biblioteca de Vinaròs, pensava que ara m'he llegit moltes obres de les que estan considerades obres eròtiques i me, estava fent un repàs i me n'anava als, als, anys 80, en les edades de l'Ulu, o me n'anava en aquesta editorial com era la sonrisa vertical, no? I sí que veia que, que d'alguna manera és un tipus de literatura que encara que l'autor no l'escrigui per a aconseguir o, o, o només l'escrigui com a art, sí que és veritat després que la gent té un sector de gent que, que d'alguna manera se la llig per a una finalitat, no? O, o això no, no... Sí, però ja li va bé. Sí. És a dir, a no, més, que a mi tant, si tant no que li va mal. bé. A mi no mal. No està malament. I mi. tant o sigui, Jo bé. quan vaig fer l'altra novel·la, un programa en Canal 9, que em feren, em preguntaren, la primera pregunta m'ha aparegut, com a mínim simpàtica, per no donar un altre tipus de qualificatiu, en preguntar el, el, el presentador, diu, és autobiogràfica? <laughs> vale. I dic, dic, vaja, dic, no, perquè m'ha hagut de tallar moltes coses. Uh -huh. pensa que en aquella novel·la hi havia una orgia entre diversos alumnes de formació professional i la professora, en aquest cas era una professora i tal. com vas a dir l'històmic? Si jo haguera fet una novel·la policíaca, i haguera un assassí que haguera matat a 70 persones... Me preguntaries. M'agrada preguntar si és autobiogràfica, no, vull dir, que aquest morbo està en la societat. Però no està en l'autor, no té el per què estar en l'autor. L'autor sí. fa literatura. I l'art, afortunadament, crec que ha d'estar per damunt de qualsevol contingència de, de, de l'espai i del moment en què es viu en cada societat. Uh -huh. és a dir, actualment estem en un moment d'endarreriment de, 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 de llibertats comparat a fa 20 anys. Sí, jo fa 20 anys podia parlar amb més llibertat de moltíssimes més coses que avui en dia. Sí. Avui en dia se te pot acusar de moltíssimes coses que fa 20 anys no. Això què passa? És senzillament producte d'un moment històric de diverses circumstàncies. Afortunadament, considero que l'art està per damunt d'això, si no, bona nit, no m'interessa l'art. Sí. Sí, si jo és un art que ha d'estar somès a unes contingències, a unes circumstàncies concretes d'un temps, de... no, no m'interessa. No m'interessa, perquè jo l'únic que puc fer és perdre. Per temps, per diners, per... No, o sigui, si jo faig l'art, el faig perquè pensa que està per damunt de tot això. I a mi se'm pot acusar de, de dir-me, no, no, això està mal fet, això està tal... Bé, jo allà, doncs, podrem entrar a discutir-ho. Ara, si el que jo escric entra en conflicte amb la teua escala de valors, no és el meu problema, ja t'ho faràs veure tu, ja, la teua escala de teu. valors. Clar, i t'anava. Una mica, per exemple, jo sí que, que notat en, en la novel·la quan me l'he llegida, esa sumisió entre un, un home més madur i una dona més jove, en el que ella, d'alguna manera, es la sumisa voluntàriament, sí que he constatat que tu has procurat, d'alguna manera, eh, deixar molt clar que era una relació pactada i una relació lliure. Una relació lliure, no? I has tingut molta cura, també, perquè imagino, i tu, com a persona, bueno, com a persona feminista reivindicativa de moltíssimes coses i una persona molt actual i una persona que mm. està fora de dubte que pogués ser... Sí, que sí, vaja. Sí, sí no, espero fora de dubte sí. totalment, que pogués ser una novel·la masclista, sí que me n'he compte que tractant un tema com és el sadomasoquisme que per en, mol... en molts moments eh, queda sí, una mica... Sí, costa de parir. Jo, jo, jo sóc conscient sí, sí, que és sí. molt difícil. Jo tinc amigues que l'han llegida i m'han dit és es que hi ha moments en què desitja ser sumissa hi ha altres moments... En què et matarien? En què et partiria la cara. sí, directament. El la cara. Sí. I jo, a mi això és la millor crítica que em poden fer. Perquè és el que vull. Mm -hmm. És dir, jo intento fer el que jo considero com a psicòleg i com a literat i com a tal, el que considero que aquestes circumstàncies com és. Si això arriba que un lector es faci aquests plantejaments, per vale, mi, per mi vale. a mi ja he tingut l'èxit. Te'ls fas tots, eh? Perquè passes per totes les fases sí, sí, d'acceptació, sí. de rebuig, de matar a un por, de... Sí, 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 em pues pareix perfecte, és el sí. que vull. A mi el que no m'agrada és que em diguin, ai, que bonic, m'agrada molt, o al revés, ai, és que això és molt mals que... No, això és literatura. Ja, clar. I una vegada hem assumit, hem assumit eh? tots dos que això és literatura, parlem-ne. No hi ha cap problema en parlar-ne. No, no, sí, sí, no, eh? Perquè quan jo m'informe i agafi documentació al respecte, i el dic que entra en pàgines d'internet, en el que n'hi ha salons de sadomasoquisme, no. de bondatge i tal, el puc assegurar que sí, sí que és de veritat que hi ha un cert esbiaixement en què hi ha més amos que sumisses. Però també n'hi ha molts que són ames i sumissos. I la relació, la, sí, bueno, la, la... la relació és la mateixa. La relació és la mateixa. Sí, en la Venus de les Pieles. On... I vaig a dir-te dir més. Eh... Si fem una lectura més enllà de la primera lectura, realment qui domina la circumstància permanentment és la sumissa, no és ella. Sí. És ella, és ella. No, ell de fet, qui ella, decideix no és en tot moment... Totalment, i qui... sí, és totalment. Ella. És ella, no és, és el ella. Des ell. el primer moment, perquè hi ha un passatge sí. en què se coneixen quan ella és una xiqueta en, en un el nord i tal, i quan quan en aquest moment quan ella, ella marca... Quan ella diu, menja, quina... no recordo quina fruita, no sé si era una pruna, o quan sí, pruna, puja l'arbre i tal, i menja, diu, però que a tu t'agraden les prunes diu, a mi no, a i la mossega i l'escup mm. està ja marcant sí, sí. tate, si ocorre alguna cosa me jo, mm. i és ella i és una xiqueta, sí, sí, sí. i ella ja és un semiadult mm. i ella és una xiqueta, i ella ja està marcant-te, i de fet, a partir d'ahir Sí, sí, jo també m'ho he qüestionat eh? en tota la novel·la, quan tens ese, ese rebuig d'alguna manera que ella sigui eh, la sumissa i que sortiguen. bueno, tots d'alguna manera també frases i, i, ho he de dir, tots els estereotips del sadomasoquisme, perquè surt tot, no amagues res, ho, ho fas tot no, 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 molt explícit i, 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 bueno, d'alguna sí, manera... Sí. sí, sí, i, i penses... Però sí que jo sí ho he fet, eh? sí que li pegues la volta i dius, bueno, tot el moment és ella la que decideix, la que el porta, la que decideix assumir. Estic no? recordant un passatge, i perquè dic que estic recordant, perquè la novel·la des que l'escrius fins que és publicada passa un temps. Clar, passa un temps. Estic recordant un passatge en què en una de les proves de la doma sí. per a la submissió és que ell li diu a ella i es posa que es nuga amb una espècie de marcador, una veta, uh -huh. uns ous a la planta al peu, la planta al peu i s'esnuga en un peu i en l'altre. I ha de creuar de puntelletes una estança. I aleshores ella va de puntilletes i cada vegada que per la raó que siga esclafa un ou, ha de rebre un càstig. Uh -huh. Molt bé. Ella intenta fer-ho el millor possible i al principi, us, evidentment, esclafa ous i rep el càstig. Però arriba un moment en què ella supera i sa situació psicològica de submissió i sense explicitar-se-hi, però sí en les accions, ella es planteja, què t'has pensat, imbècil, ara mani jo. I quan ella ja és capaç de fer-ho de la nit i tornar sense esclafar-los, diu, tata un moment, i fa clac i clac, i els esclafa els dos. És a dir, ahí està marcant que tot i ser la sumisa i l'esclava assumida, és l'ama. És l'ama. Mana sí, sí. ella de la situació. Està clar, està clar. Això uh -huh. jo crec que queda, queda evident que t'he de dir, Francesc, que és el que et salva. <laughs> Perquè si no, les feministes anirien a per tu directament i dirien Francesc, aquí mos has fet, mos... això no pot ser, no? Bé, bueno, també és algo cosa que eh, denota que en les relacions sexuals cadascú arriba on vol. Claro. De la manera que vol i en qui claro. vol, no? Que és una claro. llibertat. És la deïtat que tenim cadascú, Fic més veal. faltaria. Més faltaria. Més faltaria. Jo pensava, Més faltaria. Bueno, si quan parlem que l'orgasme sigui masculí o femení, estem parlant que és la petita mort. Uh -huh. No ens equivoquem. És la mort. És dir, quan el mascle està penetrant la femella, i mira que és dur tot el que vaig a dir, però vull dir-ho amb aquestes paraules perquè estem parlant de literatura eròtica, el mascle vol matar-la. Li està estacant l'espasa, li està estacant el pene, perquè en aquests moments en què perd tota consciència de tot, vol matar-la fins a que acaba corrent-se perquè ella és per matar-la. Però no ens equivoquem. Ella, que és el pou de la vida, vol acabar fent-lo córrer a, a ell perquè vol matar-lo, perquè vol sentir-se vencedora d'aquesta mort. I això, evidentment, està en, les, en, les, en els estrats més íntims de la, de la personalitat. Però no ens equivoquem, estan estan. Això no vol dir que no hi hagi estima, que no hi hagi carinyo, clar que hi ha. Però quan estem parlant d'aquest combat amorós, d'aquest combat, combat sexual, hi ha un moment en què cadascú dels dos combatents perd la consciència de, de, de la individualitat i el que, el que vol aconseguir Bueno, I... són els instints d'alguna manera. Claro, claro, claro també, claro, claro, Han fet art de tot. Claro. No? Eh, quan, I quan... això no és llet si som conscients de la circumstància. Sí, quan moltes voltes parlem de, de què ens diferència els animals dels homes, no? bueno, que nosaltres podem fer tota una parafernàlia, tot un art al voltant de les coses del menjar, però no sí, podem sí. perdre però no la animalitat, animalitat, que sí, més falta no, no, no m'agradaria, jo no vull. No la, no la podem no perdre, perquè Jo vull que estar culturalitzat, no vull. vull ser civilitzat, vull tal, perquè la part d'animalitat no vull perdre, si no, no m'interessa, l'altre és plàstic. No, plàstic. Tampoc perds la part de poeta, eh? Francesc Montpó, que t'he vist. Dic, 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 Francesc no pot perdre, jo sempre que presento a Francesc, i, i a més hem recordat i volem recordar el suc de Magrana, per exemple, que és un poemari també molt eròtic, molt que molt Francesc teràctic. ha presentat aquí, i jo quan, quan llegia l'obra també pensava, bueno, Francesc no perd aquesta part poètica seua per molt que estigui l'animalitat la molt present, com tu dius, tampoc perds aquesta part d'art, aquesta part poètica de lo no, que és la literatura. No puc ni vull, ni puc ni vull. Si jo faig literatura, puc fer prosa, evidentment estem parlant de dos registres literaris distints, sí. Però jo sóc poeta. Jo no vull deixar de ser poeta. Jo el que m'agrada és ser poeta. No vull ser ni professor, no vull ser res. Jo vull <laughs> ser poeta. El que passa és que... Me... Professor, de hem de dir també un domini de llenguatge i del, del català espectacular. Francesc, jo l'altre dia li comentava a una gent que, que ara està traient-se les proves del... i li deia, veniu a la presentació perquè sentí parlar francès correctament com, com un pot parlar, és una delícia i si sí, pos els seus llibres perquè és tota també un a veure, dius, bueno, és que és una jo literatura paraula. Jo sóc paraula, mm. i sóc aquesta paraula, no en sóc una altra. Si sí, la mateixa Bíblia ja diu, al principi va ser la paraula i tal, el de verb, i, però és que ho sóc. És dir, no és una manera de parlar ni una modernora. Jo, sóc, jo sense paraula no sóc, i sóc la paraula que sóc. No sóc altra. La meva llengua és el català la català del sud del País Valencià, de la Vall d'Albaida... De l'Olleria. De, de l'Olleria, concretament, <laughs> després d'una persona que, bueno, més o menys dels seus estudis, de la seva cultura, llegit... Bueno. Però jo sóc paraula. No puc deixar de ser paraula i de ser paraula en la meva llengua. Jo no sóc bilingüe. Això ho no bueno, comentat des d'una vegada. No puc ser-ho. No, no puc ser no jo penso en una llengua, jo evoque en una llengua. Jo puc comunicar-me en... Concretament, jo personalment penso que puc comunicar-me en castellà i en francès. En les altres llengües, pues, a la palpa un poquet, igual, igual potser em pugui comunicar. Però jo no soc bilingüe. Jo soc monolingüe. Jo soc català, no parlant de l'olleria del País Valencià. Clar que sí. I aleshores jo quan m'expresse o quan trec això que realment és el, el, el meu jo, els meus budells, són paraula. I jo la paraula, si no dignifica la paraula, jo no puc dignificar res. Si jo sóc capaç de transgredir la paraula, Sóc una persona que no val dos cèntims. No, ja sabem que no, Francesc, perquè ja has estat aquí moltes vegades i jo ja dic, com a les en negre, que a mi m'ha sorprès, ho he de dir, Francesc, per tot això que, que comentem ara, que dius, ostres, en un, un gènere com és la, la literatura eròtica, que jo penso que tu has fet en aquest, en aquest llibre i en el petit editor, penso que esteu fent un pas, eh, m'agradaria que estigueu fent un pas més enllà per l'aposta per una literatura eròtica que d'alguna manera en els 80 va repuntar no? i vam tindre obres sí, contundents. Tingué, no? la, la magrana en la marrana, sí. tinguem, bueno, la sonrisa vertical allà ah, i, tal. i bueno, crec que té també de pèl a pèl, sí, té alguna senyor. obra també al respecte, de sí, bueno. a i poca cosa més. No sé per què no ho entenc. Per què, el, no ha... què puc estar denostada? També pensa que va modes. És a dir, sí, la, però Bueno, la... sempre ha estat una miqueta, a veure, tot el món que ha fet literatura so, eròtica. Se so l'han fet tot. Ahir dins d'esta obra, un dels referents que hi ha que són les 11.000 verges d'Apoliner. Apoliner l'havíem estudiat com allò del Parnàs, com aquell poeta tan sensible sí, sí, i tal, sí, sí, sí. i el les 11.000 verges, en francès són les 11.000 verges, que verge en francès vol dir verges, però també vol dir vergades, Clar. I la tesi és que el príncep Obescu, que d'ahir ve sí, sí, d'alguna manera amb una relació ha, molt gran... Perquè ells canvien de noms, claro. un nom a cada ah, un, sí, és tot és, és, un xoc sí, en aquesta obra de referència que I, i la tesi del príncep Obescu en les 11.000 verges és que al llarg de la seva vida o és capaç de tirar-se 11.000 verges o que li peguen 11.000 vergades. Okay. Al final de, de les 11.000 verges d'Apoliner, l'exèrcit japonès m'emprèn presoner al, al, al príncep Obescu, eh, li demanen l'últim desig, és tirar-se una verge també, que li porta una verge, se la tira i al final l'exèrcit japonès es posa en fila i comença a pegar-li vergaisa. Pegues... Però per poquet, eh? perquè el número al llarg de la novel·la va ser infinit. Sí. I la capacitat de trencar, estem, par estem parlant de, de, de finals del segle XIX, principis del segle XX, la capacitat de trencar i la moral victoriana europea que hi havia en la literatura era enorme. I mm -hmm. bueno, pues això ho va fer Guillem Apolíneu. Mm -hmm. I això per a mi, quan jo el vaig llegir en 19 anys, dic, oh! Aquest <síntic> que <és de> se això, <síntic> el trenc amb els sí. esquemes, pots anar molt més enllà en tot. Evidentment, sí. més faltaria. L'art no pot tindre límits. No pot tindre límits. Hi ha d'aquell poder polític determinat en qualsevol circumstància, qualsevol no sé, en qualsevol temps, que li, li plante cara a l'art, que se'n vagi a la merda. Sí. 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 Siga el que siga, que se'n vagi a la merda. L'art ha d'estar per damunt de tot. L'art és l'única cosa que ens transcedeix eh, tra a als individus. No és la, la religió, és l'art. D'alguna manera, l'altre dia, Francesc, i per tot el tema este de censurar, d'alguna manera la llibertat d'expressió que ara està molt de moda, eh, l'altre dia, no me'n no, no me recordo qui va ser, que deia, bueno, tenim, tenim que ser conscients de que eh, censurar d'alguna manera la llibertat d'expressió eh, és molt complicat quan estem en mans de polítics no? És difícil, no?, això. I, I la literatura eròtica ha estat sempre molt censurada. Clar, hi ha hagut molta gent, sí. molts autors que censurats. Que falsos som. Que falsos som. Falso <laughs> som. És, és de veure. Quantes coses hem criticat en públic ja fet en que si se'ns gravara en privat, a tu, a mi, i a qualsevol, eh? a mi el primer, sí. se'ns cauria la cara de vergonya. Certo. I això el que fem conscientment. Sí, si obrirem és... el món onídic, el món dels somnis, allò que somiem i que quan ens despertem i diguem què acabe de somiar? De què animal sóc? Doncs mm. pues no, això ho dic jo. I l'acusació és per a qualsevol individu del món. Començant pel papa i acabant pel fill. Tots. Mm -hmm. bueno, Francesc, Francesc que, que... que, que... bueno, jo no puc més que recomanar vull dir, no totes les seves obres i que es quadrillen una miqueta en la biografia de, de Francesc, perquè bueno, Francesc Montpó té moltíssima obra escrita, de moltíssima qualitat, perfeccionista, com ell diu, monolingüe en el, en el seu llenguatge i en molta cura en el llenguatge i com a les d'Àngel Negre, jo crec que li es pot obrir un, un univers que jo espero, Francesc, que això sigui un inici de que algú reprenga d'alguna manera el tema de la literatura eròtica com una cosa mm, Eh, seriosa. Sí, que repleguen la literatura sense cap handicap de res. Efectivament, però m'agradaria que aquesta sorrisa vertical pues, tornés a prendre sí, el fil sí, en, en el faltaria, petit editor o en, o en algú I que no ho prengui. I jo no estic promulgant cap catecisme d'erotisme. No, no. Allà, allà cadascú oh, ja s'ho farà. Ja m'apanyaré jo si en el que jo puga fer <laughs> al respecte. Claro sí. Sinó senzillament estic parlant d'art i parlant de literatura, i en sí. aquest cas, com no, també de literatura eròtica, quan tens el 50% de la vida de tots, de tot eros món, i tànatos, sí, sí. no ens equivoquem. Jo t'ho he dit eros abans, tanatos, no sí, quan, quan m'he llegit i feia un repàs de la literatura que jo havia llegit, de sobte he pensat, caram, m'he llegit quasi totes les obres de literatura eròtica que se tenien que llegir, i he pensat, mira que me... <laughs> estic, estic en línia, i no? obres meravelloses, com tots recordem, i bueno, esta és es una d'elles, de així que els convido a que ser per la llibreria de l'Espai que la tenim aquí i que me la demanen, d'acord? Ja saben avui hem parlat de literatura eròtica i demà parlarem d'una altra cosa. Moltíssimes gràcies a Toys Francesc, un plaer com sempre. A tu, Mariol és un goig estar a ta casa sempre. Fins es a la propera que tornaràs i te guasso, te guasso que molt. <laughs> Fins a la propera, a tots, gràcies.